La xarxa de carrils bicicleta es va preveure una línia que intenta connectar la ciutat a través dels grans eixos. Aquesta xarxa no està prevista fer-se en aquelles parts de la ciutat que superen un tant per cent de pendent, com seria el cas de la plaça Kennedy, i per tant la connexió de la plaça Kennedy en bicicleta amb la resta de la ciutat s'hauria de fer mitjançant les trames antigues, les trames petites dels barris per anar a connectar, si es vol, amb algun dels carrils bicicleta. Primer de tot, nosaltres considerem que cal insistir-li al govern municipal que acabi la xarxa de carrils bicicleta al conjunt de la ciutat i que després, si de cas, defineixi itineraris que no carrils bicicleta des d'aquells punts de la ciutat en els que, tot i haver un pendent que no seria adequat per la construcció d'una infraestructura, sí que tenen a prop transports públics, com seria el mateix cas de la plaça Kennedy amb els ferrocarrils, o tenen altres sistemes, centres educatius, etc., que farien que l'ús de la bicicleta fos preeminent. És per això que al definir itineraris segurs a partir de trames, carrers en direccions úniques d'un sol carril que et permetin ja connectar